no? Tu personalment prohibiries el porno? No, però evidentment sí que seria molt conscient de que és cine. I com tot Tu el creus que cine... ajuda en algun pues, cas el porno? Sí, jo penso que sí, que a vegades, o sigui, hi ha molta gent que té com molt mermada tot el tema de la fantasia, de ser capaç de fantasejar i al final les fantasies són una mica com el motor del deseo sexual, no? Llavors penso que a vegades com a un recurs per poder fantasejar o per tenir una mica més d'imaginació pot anar bé, però òbviament en tot moment ser molt conscient de que, pues això, de que cine que no respon amb la realitat, Sí. no? Però potser et dona unes idees de fantasejar que no són les correctes. Clar, és que hi ha molts tipus de porno també, no? I òbviament el porno que està més associat, pues, jo què sé, a cosificar la dona o més agressiu, més tal, pues, evidentment. S'hauria de controlar. Exacte. És que O directament pues, no cal ni que existeixi, no? Però cada vegada hi ha una pornografia, pues, bueno, potser estem més en compte la seducció, o, no? Genera un altre tipus d'interacció i jo crec que això sí que pot anar bé de cara pues, bueno, a fantasejar i a estimular una mica la imaginació. per lo que deies al cine, l'altre dia vaig sentir també una idea que era bastant interessant, que era que, jo què sé, pues, igual que la gent veu l'Spiderman i no es tira per la finestra intentant volar, Total. però la gent veu porno i sí que intenta dur a terme les pràctiques que veuen allà. Sí. I jo penso que és algo bastant interessant, no? Potser s'hauria d'eliminar això, o per què passa que la gent veu... Perquè és més proper, no? És més proper. Clar. És més fàcil trobar-lo al porno. Però també s'hauria de saber quin percentatge de gent aspira a reproduir això que veu. És a dir, jo, per exemple, jo he consumit porno i mai a la vida m'he imaginat arribar a fer certes coses. Si no he vist porno i m'he pensat, doncs faré això. Exacte. No, però potser no tant de faré això, però sí que jo què sé, no? Si jo al porno sempre veig que els homes estan, no sé, jo sóc noi i veig que al porno estan no sé quants minuts tenint relacions sexuals, jo, si a la meva vida real estic 2 minuts per poder arribar a ejacular, ja pensaré, hòstia, No, estic fent malament... no estic podent dur, saps? O sigui, ja no estan les pràctiques, sinó una mica, bueno... La comparació, com no? a referent, exacte. I me'n vaig a coses com, per exemple, jo recordo un dels primers casos, un noi com superacomplexat amb el tamany del pene, perquè tota la vida veien porno, veien uns tamanys pues, X, i pues, ell fent un problema de com es sentia amb la seva autoestima sexual per no veure's més o menys equilibrat amb el que veia el porno. Llavors, ja no sols són pràctiques, no? Pot afectar a nivell d'autoestima sexual, jo que sé, una noia que potser quan té orgasmes no cridi o no ho expressi com s'expressa el porno. Pues jo ja puc connectar amb que potser no estic sentint tot el plaer que hauria de sentir, quan potser no és així. Llavors, sento que més enllà de les pràctiques... Però això acostuma a ser gent jove, sobretot, no? Que ha tingut connexió amb aquest tipus de... Sí. O que la primera educació sexual que ha rebut ha estat directament un impacte del porno, que és... Vosaltres vau tenir educació sexual o no? Jo me'n recordo que vaig anar a un centre que es deia Cejas, que no sé si existeix encara que estava per Gràcia. Però seria important que els col·les, jo crec. Sí, home, Nosaltres a l'escola, per exemple, mai vam tindre... no recordo res. Vam tindre Potser xarles sobre posar un drogues... plàtan i poc més, eh? Sí, jo vaig fer aquesta, la de... Ja està. No era un plàtan, era un catxarro ja monstruós que hi havia en el lloc aquest i havíem d'anar i posar-lo i era una Sí, mica... la meva educació sexual va ser la pornografia. La mateixa. Bueno, jo Diria, no, però va ser molt... Jo recordo al col·le posar preservatius, quan Sí, tens la jo regla, també. no et quedis embarassada, vigila ITS... Clar. Ni prou. I amb els pares, la comunicació amb la família?